les postes de sol al Cap de Creus, el blau turquesa del nostre mar, els verds intensos del Montseny, els vols dels ocells a cel obert. Enamora't de la màgia de reviure-ho tot, perquè ara és possible. A la Mútua General de Catalunya et cobrim la cirurgia làsic per corregir la miopia, l'astigmatisme i la hipermetropia. Sempre al teu costat per oferir-te el més nou. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Benvinguts al Viure des de l'Essència. Avui parlarem de com viure de manera més conscient, com viure en harmonia amb nosaltres i amb els espais que ens envolten. Doncs quan posem la mirada, quan posem ordre a la nostra llar, el nostre interior també canvia. Comencem. Estàs en un moment de canvi? Sents que la teva casa és un caos? Vols tenir harmonia amb tu i el teu entorn? Avui, del caos a l'harmonia amb dues grans professionals. Astrid Izquierdo, fundadora de Sincronia Integral, experta en harmonització d'espais per una vida més plena i conscient, psicologia del color i meditació. I Mar Ferrer, coach i organitzadora professional, creadora de Orden Teràpia, claus per organitzar la teva casa i la teva vida. Benvingudes al Viure des de l'Essència. Gràcies, Glòria. Gràcies, Glòria. Molt contentes de tenir-vos avui aquí, a vosaltres, del caos a l'ordre, no? A l'harmonia. Realment, si fóssim conscients com casa nostra pot canviar i pot canviar la nostra vida, tot seria molt diferent, Doncs sí. La veritat és que prendre consciència d'on vivim, què ens envolta, és la clau per començar a fer canvis, no? Avui farem un viatge partint d'aquest caos, de la mà de Mar Ferrer, organitzadora professional, cap a l'harmonia, amb Astrid Izquierdo, experta en harmonització d'espais, aplicant mètodes com el Feng Shui, la cromoteràpia. Mar, una frase teva, dius, respira, ens passa a tothom, pots recuperar la direcció de la teva vida essent tu mateix i partint de l'ordre. Exacte, així mateix. Jo crec que l'espai de casa teva és un espai on ens expressem i realment a tots ens acaben passant les mateixes coses, a la qual el tema de l'ordre és fonamental. És fonamental. Sí. Com va sorgir a la teva vida? Pues, de sempre he sigut bastant organitzada, el que passa que jo vaig a un punt d'ordre una mica diferent, no tant que estigui tot bonic, sinó que realment t'envoltis d'allò que realment va amb tu i que t'agrada, que necessitis i que t'ajuda, no? Que t'ajudi. I Orden Teràpia va sorgir també fruit d'un procés d'una crisi personal i professional que m'havia de reinventar i el llibre de Marie Kondo va caure a les meves mans i va capgirar el meu món totalment, no? La màgia de l'ordre. La màgia de l'ordre, sí, de Marie Kondo, exacte. Astrid Izquierdo, Sincronia Integral, com tu dius, una nova conquesta cap a una nova vida més autèntica i respetuosa. Que curiosa. Sí, perquè al final la nostra casa és una segona pell, no? És el que sempre explico. Llavors, a vegades ens n'oblidem d'això. I per mi també, una miqueta com explica la Mar, jo també vaig entrar dins del món del Feng Shui també per un tema personal, de veure que l'espai on estava en aquella època, fa molts anys, doncs no estava com havia d'estar i vaig començar a llegir sobre Feng Shui i de cop vaig veure la llum, vaig dir, no, això té molt de sentit, no? Té tot el sentit del món. I a partir d'aquí és quan comences a investigar, comences a formar-te, perquè, clar, venim d'una societat molt cartesiana i necessites com moltes evidències, no? Sobretot fa més de 10 anys que és el meu recorregut amb aquest tema, no? I al final te n'adones que té tot el sentit del món, que el nostre espai hauria de ser el nostre refugi autèntic. El nostre temple. Clar. I quan connectes amb aquesta consciència, doncs al final és quan comences a veure canvis reals. Tot canvia, comença a canviar la teva vida, a veure les coses diferents. Probablement els espectadors em pensaven, i com ho sé jo? No es tracta només que estigui desordenat, sinó de més com ens sentim a casa nostra energèticament, no? Aquella incomoditat que a vegades no podem saber d'on ve, però sabem que alguna cosa
no està en ordre, valga la redundància. Mira, Feng Shui vol dir vent i aigua. I és una descripció, una definició metafòrica del fluir de l'energia, perquè l'energia és invisible com el vent, però es mou com l'aigua a través de les portes i finestres de casa nostra. Per tant, els recorreguts porta-finestra són fugues energètiques i de la mateixa manera que els espais excessivament tancats generen bloqueig energètic. Això en parlarem. Començarem posant ordre d'aquest caos que tenim. Sí, perquè ella, si no, no pot actuar, que no? No. Si no hi ha ordre, jo sempre... O sigui, l'ordre és un pas previ a aplicar Feng Shui. De fet, entra dintre de la tècnica, perquè si no posem ordre no podem dinamitzar ni fer res, no? Marc, per on comencem a posar ordre a casa nostra? Bueno, jo sempre dic que comencem per l'armari, primer perquè és la part que millor ens representa, però també és on més poder de decisió tenim, no? De totes maneres, a vegades hi ha gent que se'ls complica molt perquè realment el seu armari necessita de molta energia, no? Enfrontar-se amb ell. Llavors la cuina també és un espai potser una miqueta més... Sí, aquí tenim, permetem, unes imatges. Aquí és que obren el calaix directament. Bueno, això és un bon a part, no? El tema de la tecnologia realment és que te'n dones compte de la quantitat de coses que guardem per si de cas, no? Això és un armari, com estàvem parlant, que és la primera... Bueno, el lloc per on començar crec jo que és el més adient, i això és un abans i un després, no? D'aplicar el mètode Kondo, que és el que jo aplico, no? El que apliques. Bueno, la metodologia que jo aplico, no subscrita totalment perquè és molt oriental, però sí adaptada a la nostra manera de viure, no? I realment doncs, el canvi és brutal. O aquest, no? Déu-n'hi-do, aquest armari. Aquest armari, aquí hi ha un problema, és que mai, si no definim per què volem, si no definim una funció per cada espai, llavors es produeix el caos. Això ho he de tenir molt clar, hem de tenir molt clar aquest armari per què era, no? Llavors, inicialment no hi havia definida una funció, hi havia des de sabates, es veu roba penjada, hi havia records, hi havia cartes, hi havia material promocional de la feina que feia la meva clienta, i al final vam definir un espai per guardar la roba de casa i per guardar els abrics perquè quedava molt a prop de la porta. Sempre hi ha el típic armari que hi va per a tot allà. Sí, home, com no sabem posar-ho, el calaix de sastre. Però n'hi ha diversos, a casa. Aquest, per exemple, aquesta m'encanta perquè realment, si us fixeu a la foto, no es va fer cap mena de descarte en aquest cas, sinó que únicament amb uns cistells per contenir les bosses de mà en aquest cas, i endreçat d'una altra manera, tenim més cura, doncs l'impacte visual és molt important també, no? Perquè desordre visual és una altra mena de desordre que no som conscients i estressa molt estar a casa. I a vegades tenim aquesta sensació, com deies, de que estic a casa i no sé per què, no tinc ganes d'arribar, no em sento a gust, visualment afecta. És molt bon exercici, perquè realment quan ho fas te'n dones compte que t'està passant alguna cosa per dins, o sigui, sents que hi ha més ordre a la teva vida i senzillament has començat a endreçar l'armari. I això és un cicle que no té ni principi ni final, perquè tu et sents malament i això reflecteix a casa teva, per tant, deixes casa teva de la mà, i casa teva deixada de la mà, tu tampoc no et sents... I és un cicle que si no es talla... Arriba un moment que ja no saps ni per on comences ni per on acabes, però ens has portat una imatge caòtica, de caos absolut, un montícul de coses que dius, abans que res, buidem-ho tot. Això és el que s'hauria d'aconseguir quan una persona s'enfronta al seu armari, és a dir, ajuntar tot el que tenim en un únic espai. Perquè d'aquesta manera, primer, prenem consciència. No tenim consciència, si jo ara pregunto quantes sabates tens... Deixem-ho aquí? Deixem-ho aquí. Doncs, prendre consciència del volum que tenim, no? I a la vegada també fer-ho per categories, que és la proposta de Marie Kondo, el que et permet també és ja anar endreçant des d'aquí dins, anar estructurant, no? Doncs tinc sabates, tinc, no sé, coses de platja, o ara faré els articles electrònics, o ara faré els documents, o les meves manualitats, no? Fer-ho d'aquesta manera t'ajuda ja a començar a endreçar per dins. Per quantes categories hauríem de començar? A veure, ella defineix 5 categories, que seria primer començar per la roba, després continuaríem pels llibres, després tema de documents, i després hi ha el gran, que ella diu Komono, que són varis, però dintre dels varis hi hauria, no sé, la cuina, productes de bany, les manualitats, coses així, i deixar sempre pel final aquells objectes amb valor sentimental. Aquí ho deixem. Anem al rebedor de la casa, perquè quan entrem a casa ens hem de sentir ben rebuts. Sí, Astrid? Sí. Quins són els elements essencials per tenir el nostre rebedor amb una energia bonica, amb una energia d'amplitud i de prosperitat?
Doncs mira, el rebedor és la primera impressió que tenim. Llavors jo sempre dic que quan entres a casa teva, la primera sensació ha de ser de protecció i de lleugeresa. No? O sigui, i d'il·lusió, d'arribar a casa, aquesta sensació. Jo a vegades estic a cases que em diuen és que jo arribo a casa i de la mateixa manera que arribo tinc ganes de marxar. Doncs això és un símptoma clar de bloqueig i que alguna cosa s'ha d'intervenir aquí perquè no tinguis aquesta sensació. I aquest espai d'un abans i un després, no? Entro a casa, deixo tot el bagatge que he portat a sobre durant el dia i desconnecto, entro en el meu món. Clar. Llavors, a veure, hi ha diferents paràmetres a tenir en compte, no? D'entrada, aquesta és la casa d'una clienta que, en el seu cas, és una família que viu a Badalona i es va fer un espai perquè poguessin tenir les bicicletes. A l'entrada, perquè eren les seves necessitats. A mi m'agrada molt fugir de les normes convencionals perquè hi ha gent que em diu és que jo he aplicat això perquè ho he llegit en un llibre però no em sento còmoda. Llavors no ho apliquis. Busquem la teva personalitat, busquem el que és bo per tu seguint uns paràmetres d'harmonia des del sentir. Llavors aquesta gent em deien és que mira, nosaltres tenim les bicicletes i clar, deixar-les al jardí, hem de travessar tota la casa, busquem un lloc que sigui entrar i deixar les bicicletes. Un punt també molt important, la llum a la casa, no? Aquestes finestres que és important que hi entri claror, que hi entri aquesta energia, aquesta vida. Clar, les finestres són els ulls de la casa, no? Que bonic. Sí, la porta principal sempre diem que és la boca, l'entrada de l'energia, i les finestres són els ulls. Per tant, important tenir les finestres netes, no allargar massa la brutícia, tenir-les amb plantes, amb cortines. Les cortines són les pestanyes. Llavors, també necessitem protegir-nos, no? És que no m'agraden les cortines, no? Però és que les cortines tenen una funció de graduar l'energia. Molt oberts. No sempre estem amb la mateixa necessitat. Clar. Llavors, com més coses tu facis que et permetin graduar l'energia, més comoditat podràs tenir. Seguim amb el viatge. El dormitori és un espai també d'intimitat molt important. Podríem dir que és el nostre santuari, allà on ens retirem per aconseguir un descans, per recuperar-nos, per fer una desconnexió més profunda. La importància del color, es veig, Sí, a veure, el dormitori és una energia, ens ha de transmetre una energia de calma, de tranquil·litat, una energia de deixar fora, és l'espai més yin, més de repòs. Per tant, com en aquesta imatge, evitar tenir elements electrònics que són elements que ens desgasten moltíssim. Hi ha algun tip que també sé que la Mar volia portar? Abans m'ha comentat Glòria, hi ha elements molt importants també a tenir en compte en el dormitori. Aquí veiem aquesta cadira al costat, sota la finestra, molt maca, però això, la realitat moltes vegades no és així, que acostumem a acumular aquí 1000 coses. Molta gent em diu, què faig? Perquè és que sempre se'm queda la roba a la cadira. I jo dic, treu la cadira. Aleshores ja no hi ha opció. Ja no hi ha problema, clar, perquè al final o la guardes a l'armari o la poses a rentar, no hi ha aquest punt intermig. El tema aquest del ritual, aquests rituals com, per exemple, també la importància de fer-nos el llit ben aviat, o sigui, el fet és un percentatge important de tenir la sensació de tenir el nostre dormitori acondicionat. Fer el llit, obrir la finestra, encara que sigui la ventilació tan important, que a vegades la gent sempre em diuen és que jo em llevo amb els 10 minuts i doncs lleva't una miqueta abans. El primer que a vegades és canviar una miqueta els hàbits, lleva't abans. El que deies, a banda de ventilar, el fer el llit i enllaçant el que tu deies, més o menys et dona la sensació d'un 50 o 60% de l'habitació endreçada, malgrat estigui tot, la cadira, tot tirat per terra, o la tauleta de nit plena de coses. I és un ritual, que a mi m'agrada dir-li ritual en comptes de rutines, perquè les rutines ens connecten... Pesa una miqueta, la paraula rutina. Exacte. I fer-ho de manera ritual, anar una mica més enllà, amb la intenció que aquella nit descansaràs, i a més, hi ha estudis, de fet hi ha un llibre que només parla de tots els beneficis de fer-te al llit, que va fer un militar, i que penso que et predisposa perquè ja has fet la primera tasca del dia, per tant... És començar el dia amb una altra energia.
fent aquell tic de tasca finalitzada. I també és molt important tenir elements naturals, sobretot en l'espai on... A veure, de fet, a tota la casa, no? Començar a seleccionar una miqueta quin tipus d'elements, quin tipus de materials tenim. Elements naturals, tons clars, que donguin sensació de serenitat, de relax. No posar colors estridents en l'habitació, no? I després, una cosa molt important, que a vegades m'hi trobo, és no amagatzemar, que això amb la Mar també ho hem parlat moltes vegades, sabates sota el llit. Sí, és un clàssic. Això és un clàssic, perquè a més, amb espais petits tenim l'avantatge aquesta dels llits, que resulta que no és un avantatge, tenir aquests llits que es pugen i a sota hi poses les sabates, que són com un armari. Les sabates millor, la Mar serà l'adequada en dir-te on posar-les, però traiem-les de sota el llit i en canvi posar roba de llit o roba d'altres temporades. Alguna cosa que circuli, no? Clar, i tova i neta. No estancar l'energia. L'energia, clar. Us sembla? Seguim el circuit? Seguim. Anem al bany. Al bany, aquest espai on he sentit a dir que hi havia molta facilitat que es bloquegés allà l'energia. És així? Sí, perquè a més el bany és un espai que a més ara sobretot es construeix sense ventilació. O sigui, s'ubica, no? El Feng Shui també se'l coneix com l'art de la ubicació. El bany ja és una energia molt yin, amb un excés dels elements aigua i metall, i això genera una fredor. Llavors, aquí es recomana treballar sobretot amb elements càlids. En aquest cas es va posar una tova, elements que generin sensació de calidesa, i llum càlida també, fugir d'aquestes llums tan fredes que fan també baixar molt l'energia. Jo aquí puc posar la meva part de pràctica, que ella em va fer a mi l'estudi de Feng Shui a casa, i ja pots explicar perfectament el que ho explico jo com a experiència. Explica-ho tu. Al bany, segons el mapa Bagua, hi havia la part de creativitat. Jo he estat en un projecte creatiu escrivint un llibre i he sentit moltes vegades, no tenia consciència del per què, però el fet de voler marxar de casa, necessitar marxar 3 o 4 dies com si estigués ofegada, perquè se'm bloquejava el projecte. I estava tota I amb la casa ordenada. La casa endreçada, m'encanta tot el que tinc, l'energia és boníssima en general, però clar, ella em va fer prendre consciència de l'energia tan baixa que hi havia en aquell punt, no? I res, amb 4 coses, perquè el bany realment és difícil de canviar. És difícil de canviar, però és difícil el que ens trobem moltes vegades amb el bany, que és un espai on acumulem, no? Tots aquests productes que aquí jo crec que els nostres espectadors estaran encantats que els hi puguem donar algun tip de com poder... Realment el tema del bany és que no som conscients de la quantitat de coses que tenim que no necessitem, no? Jo sempre poso l'exemple de si t'has de... Quan ens anem a fer la rutina de nit, el ritual de nit de netejar-te la cara, llavors que si un sabó, que si després la crema, que si després un sèrum, que si després un tònic. Si això a més comences a comptar, ja no és només l'espai que et consumeix, sinó que a més això són 30 segons, això és un minut, tenim molt de temps, Llavors, buscant productes, i jo abogo molt per la cosmètica natural, a més, per estar en sintonia amb el que som, pots saltar-te molts d'aquestes passes i simplificar la teva vida, perquè és que ens la compliquem massa, i al final necessitem un altre producte per treure l'altre producte, i a mi això m'angoixa molt, Llavors, que agafin quantes coses, no sé, comptar. L'exercici de comptar és molt revelador. Si tu comptes quants productes tens per la cara, no sé, és que et sorprendràs. Anem a l'espai, un espai molt important també a casa nostra, que és la sala d'estar i el menjador, un espai on ens reunim, on ens comuniquem, on la família conversa, un espai per tots, que també això és complex, perquè és un espai on tothom s'ha de sentir còmode. Quins elements, què és el que hem de tenir en compte en la sala d'estar de casa nostra? La ubicació del sofà, el primer. Que el sofà estigui en una zona de protecció, que en diem, zona de poder, que tingui una paret darrere. A vegades no és possible, no? Però intentar ubicar bé el sofà que et generi comoditat. O sigui, estar d'esquenes a una porta o a una finestra... Genera intranquil·litat. Genera intranquil·litat, encara que sigui inconscient. I això et baixa, a nivell energètic, et genera un desgast. Això és el que hauríem d'evitar. Sí. I després una cosa que també sempre dic és intentar que la televisió no sigui la protagonista de la sala, no? O sigui, posar-la d'una forma que no sigui el primer que vegis en el... El que t'inciti a obrir la televisió, engegar-la. Clar.
És a dir, que el Cat in City sigui un espai de recolliment, de poder parlar amb la família, moments de sociabilitzar-te amb els amics. I jo des del punt de l'ordre diria que a més és aquest espai per sociabilitzar i que, clar, evidentment, cadascú ha de tenir representat la seva funció o la seva personalitat en aquell espai. Llavors, és un espai que a nivell d'ordre genera bastant conflicte. Sempre li dic la mare perquè és la que normalment recull quan hi ha nens, sempre és ella que ha d'anar darrere dels fills o del marit o que això està desendreçat. I llavors, aquí és on les pautes perquè la resta de la família s'impliqui i col·labori han de ser molt clares i molt fermes, perquè als nens se'ls ha d'anar ensenyant des de petits, després a l'edat d'adolescents has de tancar la porta i mirar cap a una altra banda. Sí, això hem de fer quan són adolescents. Jo t'ho dic per experiència perquè els tinc adolescents ara, vull dir que si vinguéssiu a casa meva, no sé, la seva habitació és a banda. Però jo també s'ha de respectar. És una etapa. S'ha de respectar, exacte. S'ha de respectar, però les zones comunes també s'ha de respectar, que són comunes i que hem de conviure tots. I d'aquí anem aprenent tots, Exacte, llavors aquí la convivència és un grau. Estem molt contents de tenir-vos aquí al programa, aquest equip, aquest equip de professionals com vosaltres, Mar Ferrer i Astrid Izquierdo, un bon equip, aquest del Caos a l'Ordre, del Caos a l'Harmonia. És una meravella, un punt que no em vull oblidar, el bolso, el temut bolso, no? Bueno, el temut bolso el podem alleugerir evitant els persidacars, que de fet el persidacars és un enemic de l'ordre a tot arreu, però en el bolso més perquè volem preveure tot el que ens trobarem quan estem fora de casa i anem carregant i al final l'espatlla... Anem a l'essencial, podríem dir? Exacte, anar a l'essencial. Al final, el moneder, el mòbil, sobretot, perquè ara ja és essencial, i les claus, això és el bàsic, no? Partim d'aquí. I a partir d'aquí, cadascú, un boli, una llibreta, no? Reflexionar si realment ho necessitem. Exacte. Fer un exercici de reflexió és important. La vida és constant evolució, tot va molt ràpid, en som absolutament conscients. Com gestioneu el vostre estrès, que en algun moment determinat aflora? En moments de silenci, buscant moments de silenci al dia. I jo, en el meu cas, utilitzo la meditació, però en meditació al final la gent es pensa que ha de ser una gran estona, no sap ben bé com va, però són 10 minuts o 5 minuts fins i tot, no? I fer aquests petits parons que fas com una mica et reseteges, sí, et reseteja. Jo també, els moments de silenci i en meditació. I el que diu l'Astrid, no? A vegades no és tant l'haver de fer ara, vinga, un quart d'hora, mitja hora de meditació seguida, sinó que jo ho vaig fent també a vegades 5 minuts abans de posar-me a treballar davant de l'ordinador o abans de tenir una sessió, no? 5 minuts de calma. Aquesta meditació que podríem dir-li aquest parar. Sí, parar. A vegades hi ha persones que diuen, és que jo no sé meditar, no, parar. És parar. Sense expectatives, perquè quan tens l'expectativa d'estaré meditant encara et poses més neguitós i és impossible. Fem un viatge pels sentits, us sembla? Vinga. Si us dic una melodia que us aporti pau. A mi el piano. A mi els mantres de la Deva Premal. L'olor d'una essència. L'espígol. Ah, perdó. A la vegada no. Jo la llimona. Ara mateix estic amb l'oli essencial de llimona, que de veritat... Els cítrics, Sí, anima molt, puja molt l'energia. Un tacte, Astrid. La pell del meu fill. Jo la meva gosseta. Una mirada. Jo la dels meus fills. La del meu fill, també, sí. Una frase que us acompanyi en el vostre dia a dia, en aquest procés evolutiu. Per mi, el deixar espai per noves oportunitats. Tot està bé. Tot flueix. Què és per vosaltres viure des de l'essència? Ja estem arribant al final del programa, però en aquest punt tan essencial, aquest sentit de vida, com ho viviu vosaltres? Jo, per mi, viure des de l'essència és ser autèntica i coherent amb tu mateixa. No res més, però és difícil arribar fins aquí. Sí. Bueno, és en aquests moments de silencis que és quan et recol·loques, no? I estar connectat amb tu mateixa, amb la teva coherència i ser fidel a tu mateix. Que a vegades ser fidel et fa fer coses que potser t'incomoden i et fan treure del teu espai de confort, no? Correcte. Però és una fidelitat a un mateix. La importància de poder sortir d'aquest espai de confort, perquè hi ha molt per aprendre. És que si no sortim no aprenem, no? Ens quedem sempre per la por, no? Aturats i no sortim a fora, i fora hi ha coses meravelloses. Si feu una mirada al passat, què veieu? Uau, jo veig una evolució, sobretot en els darrers anys, no? Amb el canvi professional, evidentment, molt gratificant, des de l'u.
però penso que encara em queda molta cosa per davant. Un futur encara molt obert. Però bueno, estem aquí ara. En el present. Sí, i una evolució també bastant impressionant, també d'evolució amb aprenentatge, no? Sí, sí. Probablement molts dels espectadors que ens estan veient ara deuen pensar, sí, però per on començo, no? En aquest procés evolutiu, quin és la primera... El que trobem és a faltar la gent, que us diu més, vaja, no que trobem més, que us diu més, necessito... Un canvi. La necessitat de canvi. Seria la paraula? Canvi. A mi, sobretot, sí, a mi també. No sé tu, però la gent et ve amb necessitat de canvi. Vull prou aquesta situació, vull passar pàgina. Bueno, contacten amb tu perquè hi ha una incomoditat que volen resoldre i no saben com, no? I uns comencen per l'ordre, els altres comencen pel feng shui, o sigui, cadascú comença per on comença. Hi ha molts camins, no? Hi ha qui troba l'alimentació, hi ha qui troba el ioga, hi ha qui troba... Però al final és per una incomoditat que et fa... Conflueixes al benestar intern, jo crec que és el... Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Glòria. Gràcies a tu. Un plaer. Un plaer el viure des de l'essència, de tenir-vos. I continuem el camí de vida i el camí d'evolució. Gràcies a Steve Izquierdo, Mar Ferrer. Gràcies. És el moment del Consell de Salut de la Fundació de la Mútua General de Catalunya. Tens poca energia? Prens massa sucre? Hem de prendre consciència de l'excés de sucre i les seves conseqüències. De vegades, l'excés d'hidrats de carboni, com el sucre, pot causar paradoxalment caigudes d'energia, amb un cansament anormal. La raó és que l'excés de sucre produeix, en un primer moment, una pujada d'insulina i immediatament després genera aquesta disminució sobtada. És comú pensar que la causa és la manca de sucre, quan en realitat el problema n'és l'excés. Aquest cercle viciós està servit. Reduint-ne l'ingesta, n'estabilitza els nivells i evita aquest efecte de muntanya russa. La importància de cuidar-nos. Recordem que el nostre cos és el nostre temple. I això és tot per avui i ens veiem en el proper programa. Gràcies.